Somos enfermeras de ICO Badalona, el Hospital de Día. Y hoy nos vais a acompañar a algunos procedimientos que se pueden hacer en el turno de tarde. Abans de fer l'acollida d'un pacient, sempre preparem la butaca purgant un equip i col·locant el llençol corresponent. Aquí, en formación continuada. A la nostra unitat atenem pacients oncològics de manera ambulatòria. Aquí administrem tractaments endovenosos, inhalats i també subcutanis. También realizamos curas de catéteres venosos centrales y analíticas, entre otras cosas. Disponemos de una área específica para pacientes que están en ensayos clínicos. Tot i que la majoria de tractaments els realitzem en butaques, También disponemos de camas para aquellos pacientes que lo necesitan. Des de petita tenia clar que volia treballar amb persones i penso que la infermeria és una professió que no només t'ensenya patologies, sinó acompanyar les persones des d'un punt més humà i poder-les cuidar. El que més m'agrada de ser infermera és acompanyar els pacients en els moments més vulnerables i al final, dintre de la professionalitat, poder treure'ls un somriure.